Mira com sona, tinc pinyons que m'agraden molt, estic acompanyat d'en Xavi i de la Paula i anem a fer un clàssic, fem panellets. Bé, heu fet mai panellets? Jo sí. Tu sí? I tu? Jo no. Tu no. Espera't, és que no... Aquí, et poso aquí. Tu no, però no menjat sí. Sí, menjar sí. Sí. De quins t'agraden més, a tu? Els de pinyons. Els de... I a tu? A mi també. I de trencar ous, heu trencat mai ous? Jo sí. Jo sí. Anem a intentar, aviam què surt. Mira, que farem? Jo us ensenyo, en faig un i farem això. Ara jo us ho deixaré i ho fareu vosaltres, eh? Aquí, moreu, però tu estàs molt avall, oi, potser? Espera't, un segon. És que em surti molt bé trencar ous. Com que no? Per què? Perquè no ho faig moltes vegades. Doncs ara riurem. Jo et pujo aquí, si et sembla. Ah, sí. Estàs millor així? Sí. Ara sí, eh? Mira, el que farem és això, trenco i després aquí hi posarem la clara. I ho faig així, veus? És que sembla mel. I el rovell el deixarem aquí, d'acord? Vinga. La clara aquí i el rovell aquí. Aviam si surt això. Vinga. Ah, sí? Aviam què ens sortirà. Vinga. Mira, quasi, escolta'm. Tenim aquí la clara. Molt bé. Ara això cap aquí. Que no caigui. Molt bé. Som-hi. Trenco. I aquí ara l'obres i has de vigilar que la clara et caigui aquí. Així. I ara, a poc, ves deixant que caigui. No cal ni que el trenquis més. Belluga'l, com si volguessis que es buidés del tot. Ara obres una mica més. Ja. Bueno, escolta'm, farem unes clares amb rovell. Jo diria que la clara es podria barrejar amb el... Jo diria que sí, tampoc molt no es nota, eh? Què et sembla? Ho deixem? Sí. Sí? Un... El que necessito és que aquí m'ho batis una mica. S'ha de trencar aquesta clara. D'acord? Mira. Posem això aquí dins. I ara aquí hi hem de posar mig quilo. Sabeu quan és mig quilo? Sí, com aquí. Això que teniu aquí és farina d'ametlla. És l'ametlla crua, tallada molt fina. 500. 500, si no... Ui, Ja ve. falta un gram. Aviam això. Ara. Ah! 500. Sí. No diguis. Ah, ja està, no? Ah, 501. 500, sí, per un gram no ens enfadarem. Poseu el moniato dins, va. Dóna'm això, Paula. A dins? Sí, són 100 grams. Tenim el mig quilo, tenim les clares, el mig quilo de la farina aquesta d'ametlla crua i posem això i ara hi hem de posar el sucre, que seria allò que és... Sí, el sucre, que seria allò més dolç, allò que fa que després ens agradi més que el moniato. No he posat neu. Pots posar amb els dits, eh? Perquè sí, ara ens toca remenar tot amb els dits, no passa res. És cuit, tenim les mans netes, podem tocar amb els dits. Anem posant i quan ja estigui, m'avises. A 500, no? Sí. Ara va molt més ràpid. I ara aquesta massa que farem es diu massapà. Ah, sí. Anem amassant. No mengis encara, home, que encara no està ni barrejada. Xavi. Aquests són uns... Aquí, la passo aquí baix. El tenim que amassar? Sí. Ho tenim que fer pla. Ah, vale. Bueno, hem d'amassar, s'ha de barrejar bé. I ara aquí ja ens va bé. Quants trossos? Et queda la marca dels dits. Sí. Ja. Això és divertit, no? Ja. Mira, tu costa Quan més. feia- Aquest tros aquí, per tu, aquest per Quan aquí. faig fang, a vegades... Fas fang, tu? Sí, a l'esplai. Vaig anar a l'esplai i quan faig fang molt sovint, Sí. és com et queden molt els dits marcats. I és divertit, això. Ja. Mola. Els dits són molt importants també als cuiners.
Jo quan em pregunten quina és l'eina més important del cuiner, saps quina dic? La mà. No, el dit aquest, l'índex. L'índex. Sí, aquest dit és el que posem per tot arreu, per si està fet o no. Que està molt dur. Això ja ho tenim. Està molt dur. Mira, veus aquest drap que és humit? Sí, està molt dur. Veus? El deixem amb un drap humit perquè no s'assequi, si no quedaria secota i es trencaria. Sí. I ara ja tenim aquesta massa. Això seria una massa de massapà normal i corrent. L'embolicarem i l'hem de deixar reposar tot un dia, com us deia. Jo el que volia és que volia que m'ajudéssiu i que féssim veure que passava un dia, però perquè la gent s'ho cregués a casa. Saps? O sigui, els expliquem com una mentideta, que és mentida, però què et sembla? Mira, fem així. Mira, m'ajudeu, eh? Haurem de picar. Sí? Vinga, doncs. I ara potser la bola ha canviat. Tu què creus, Xavi? Que sí. Ah, sí, no? No has vist que entrés ningú i et portés una bola ni res? No. Vinga, aquesta d'aquí, que han passat les 24 hores, aviam, allò que hem vist, aviam si ha canviat. Què us sembla? La noteu igual? Noteu més gust de panellet? Més gust de panellet. Jo també. També, veus? Vosaltres què voldreu fer quan sigueu grans? Jo no sé. Jo No ho saps? cuinera. No, sí? Haurem de fer boletes més o menys d'aquesta mida. Us en deixo una, aquí de mostra, i vosaltres aneu fent. Perquè hauria de ser una mida com si fossin de 2 mossegades, gairebé. I això és com fer plastelina, ben bé. Però vaja, que... Com si siguessi pastosa. Exacte. Hi ha una manera fàcil de fer això. Ah, Sí. Vols que t'ho ensenyi? Agafem, per exemple, tota la bola i l'anem estirant. I una vegada l'hem estirat, tu agafes, vas partint, així ràpid. Veus? Parteixes, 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 parteixes. I ja tens les boles que et sortiran. D'aquí te'n surten 2, una, 2, una, 2, i així vas fent. Una, 2... Ah, exacte. I vas traient. Un panellet, 2, 3... Com ho porteu, això? molt bé. Esteu fent castells de sorra o alguna cosa? Us esteu entretenint, eh? No. Mira això, que bé. Què et sembla si ho provem, aviam com queden, també? Així més petits, com els fas. Ah, vale. Aviam com queden. Si se'ns enganxa bé... Et sembla bé? No. Sí que vols ser cuinera, tu. Sí. I tu voldràs manar? Sí. No? No? Segur? Segur. Ella és manaire? Què? No? Hi ha una nena que a la classe sí que és mana. Ella sí. Sí. No direm el nom, eh? No ho diguis, no ho diguis. No direm el nom. Però n'hi ha una que sí, diguéssim. Sí. Bueno, doncs mira, potser és la xef. No? A mi ja no em queda. Tu ja no te'n queda, ja hem acabat, veus? Hem anat més ràpids. L'última. Vinga. Doncs tornem, ens hem de rentar les manetes i anem a posar pinyons. Us sembla bé? Què, a tu t'agrada això, eh? És bo. Pots baixar? Ara posarem els pinyons. Ara posarem els pinyons, però primer el que fem és batre una mica els rovells per trencar-los. Això només són els rovells. Allà sí que hi ha anat a parar una mica de tot. Què necessitarem fer amb els rovells? Els rovells el que ens farà és de pega. Serà una mica la cola, que farà que els pinyons es puguin enganxar una mica i després els acabarem de pintar i fa que tinguin aquell color més torradet, saps que és més... ve més de gust. Aquest per tu, aquest per tu, això aquí, i es tracta de que suqueu aquí i pinteu una mica. Pintós. Ah, això. Ah, sí, fantàstic. Ben bé? Sí. Això està bé, per mi, en principi, perquè venen ells, fan coses. Quedo aquí, és divertit, fem amics. Cuinar amb gent hem dit que era xulo, però, escolta'm, també una cosa, el que és més xulo és menjar amb gent. Què us agrada més a vosaltres al cap de setmana?
Dinar o sopar en familiar? Jo sopar. Sopar, perquè després podeu anar a dormir més tard. Sí. Bueno, quan vaig a dinar la meva tieta em deixa veure la tele i amb la maquineta. Què diu? T'ho deixa fer tot? La teva tia... Ara no ho diguis, perquè després no t'ho podrà deixar. Perquè ho sabrà. Clar, home, si la teva tieta et deixa maquineta, tele, i els teus pares t'ho deixen, això? No. S'ha acabat maquineta, tele. No, no s'ha acabat. Tu vas per feina, Tu ja... La cuinera que dus dins ja comença aquí a sortir. Està plorant. S'aixafant. Sí, però després si cal, com que tornem a passar amb els pinyons, que jo, de fet, ja vaig preparant el bol, que alguna cosa hauré de fer. Doncs aquí tinc els bols. Doncs després ja tornem a fer bola. Vull dir que no pateixis. Farem 600 grams de pinyons. Ja ha acabat. Veus? Mira. Posarem aquest, si et sembla. Ara deixa el pinzell aquí dins mateix. Vigila, Xavi? Sí. I el que fem és, poses aquí, l'agafes així. Veus, se't van enganxant els pinyonets. Poses, Em deixarà el teu. enganxes, enganxes, d'acord? Què, Paula, com va això? Ah, No s'enganxen? Una mica. a mi sí, alguns sí, alguns. Un lleu més, si no se t'enganxa bé. A mi no se m'enganxa. Quasi, molt bé, Escolta'm, uns artistes. Jo, mira, si voleu anar a ajudar ma mare a fer panellets, saps? Així. Mama, què et sembla? I vaig a buscar la safata de forn, perquè ara els hem de posar en el forn. 10 minuts, però al màxim, que els fem a 220 graus. I tinc un paper d'aquests sulfurats. Els heu vist, aquest paper? Sí. Sí, Això no fa que no s'enganxa. Clar, això sí, quan feu pastissos feu servir paper d'aquest. sí. Com vam fer la recepta a l'escola, Sí. Quina recepta vau fer? Era com... una recepta al llibre, havíem de fer com galetes amb xocolata. Ah, molt bé. Havíem d'apuntar-ho tot, el que havíem de fer. I cadascú havia de fer la seva recepta. Però seguíeu una recepta o us la veu inventar? Ens la vam inventar. Ens la Què vam dius? inventar. I a tothom li va sortir bé? Sí, Mira, aquest és dels petits. Aneu posant així, els anem col·locant bé? Què us sembla? jo vaig fer pastís de llimona. Tu pastís de llimona. I així les galetes en xocolata d'on han sortit? No, era una idea. Ah, una idea. Ningú la va fer. Doncs ara, si us sembla, jo porto això al forn i jo em descuidava. Ara els hem d'acabar de pintar. Sabeu allò que deien que així ens queden més rossos? A tot. Sí, una mica. Que quedin... És que com que en queda poquet. Ho porto al forn i ens rentem les mans una altra vegada. Què us sembla? Una altra vegada. Bé. Sí, perquè, home, estem plens. Aquí. 220. Ah, sí. I 10 minutets, perquè si no ens quedaran massa secs. Bé, això ja ha estat 10 minuts, hem deixat que refredi per no menjar en suc calent. I què us sembla si ho anem posant aquí? Ho faria com una rodona i al mig. Vinga, va. Però ens n'hi acabaran més, no? No sé què perd. Historieta. T'ha semblat divertit, això? Sí, molt guai. Sí. Mira, veus? Tenim aquest panellet. I després tenim aquest més torradet. Aquests s'hauran de menjar primer, no? Poder? Què? Si no ens quedaran secs, els petits. Mira, Ah, bueno. 2... Els guardo aquí perquè ara després els tastem, si us sembla, Sí? Vinga, ara fem així com si els tapéssim, o no. Té. Paula, tastem, aviam què tal. Sí? Sí? Brutal. Brutal.